En qualsevol cas, més enllà que la conversa hagi transcendit com ha transcendit, etc., i apuntant al que deia el company, creu que afavoreix no només la seva imatge, sinó la imatge de la política, que la líder d'un dels principals partits polítics, en aquest cas del partit polític que està en el govern espanyol, es vanti de tenir fiscals de confiança? Això no és el que es va dir, ni molt menys, i per tant els demano que no tergiversin, i forma part d'una conversa privada que, torno a dir, no comentaré, no s'hauria de comentar, i per tant forma part de l'àmbit privat i així haurà de quedar. Sí, alguna cosa més? Sí, jo únicament un aclariment és que l'anterior resposta no m'ha acabat de quedar clar. Vostè no té cap fiscal de confiança? Perdoni, els fiscals són independents judicialment parlant de tothom, i jo respecto sempre la independència. És a dir, que no té cap fiscal de confiança, diu. Jo torno a dir-li, els fiscals són independents, els jutges són independents i sempre he respectat la independència de tots. Per tant, no sé si ara li queda clar o no vol que li quedi clar, que no sé quina de les dues coses és millor. No, jo li agraeixo, però les coses és que ja arriba un moment que, escolti'm... Alguna cosa més? Doncs moltes gràcies.